Meravellós. Meravellós. És que ha sigut un dia meravellós. No t'ho dic en sèrio. Ha sigut superxulo. Trencar la meva quotidianitat, que és més dura, veure la gent amb il·lusió, llavors els docents han vingut amb molta marxa, amb moltes ganes, i tot i que és complicar-los la vida, doncs hi ha una entrega tan xula que llavors només et podem dir que estem contentes. Ha sigut fantàstic i ens han dit com funcionarà tot. T'ho expliquen en paraules, però fins que no estàs dintre no saps molt bé com funciona i ha estat molt alentador veure imatges de com anirà el projecte. Aquest tipus de programes i projectes complexes sempre són realitat perquè hi ha moltes persones. I gaudiu molt d'avui, que és aquest primer dia. En les jornades d'inici de Mapa de Vall és quan coneixem els coreògrafs o les coreògrafes que aquell any en concret han dissenyat la proposta que durem a terme al nostre institut. Entrem en contacte amb el professorat d'altres centres que ho duen a terme. Bé, doncs és el primer any que participem en aquest projecte com a centre, com a institut. Amb moltes ganes, i m'hi he presentat perquè m'encanta la dansa, m'encanta poder transmetre aquest sentiment a l'alumnat i sobretot que aprenguin a moure's i a expressar-se. Per mi, lo interessant de Mapa de Vall és aquesta idea de traspassar les eines, o sigui, les partitures, no? Estan unes horetes amb nosaltres, però llavors és com un repte, però és molt bo i és molt interessant també, no? Aviam què passa, perquè també és l'adaptació al teatre que tenen, a la quantitat d'alumnes, com ho reparteixen. Ens mostren la peça, o ens mostren detalls de la peça, ens expliquen quin és el context, quin és el rerefons d'aquella proposta artística i nosaltres experimentem el treball que haurem de fer després amb l'alumnat que tinguem. Avui és la proposta, es coneix la proposta coreogràfica, en aquest cas les coreògrafes. Estem experimentant amb el nostre cos, anem descalços, ja estem suant, tenim calor, aquestes coses que passen amb el cos, no? No només amb el cap i amb les coses digitals, sinó amb el cos, que tots el portem posat. Als instituts el que aprenem és des d'un lloc molt mental, molt cognitiu. Aquests projectes ens permeten tenir experiències on fas aprenentatges a partir de la corporalitat i d'altres sensibilitats, o sigui. No només és estar assegut en una cadira, sinó també poder moure sentiments, poder expressar, poder compartir. I d'aquesta manera també formem a les persones. I després el binomi de cultura i educació, no? Com es creuen la cultura i l'educació, i a través de el que són les arts pots estar ensenyant, no? I això també ho té Mapa de Vall. Acabem de fer un tastet superpetitó, però sempre és molt xulo, no? Com les noves energies, com que les coreògrafes aportin la seva mirada, crec que això a mi m'enriqueix molt ja com a professional. La nostra coreografia, altres mirades, ja ho diu, no? Treballem des de la mirada, no? I per blocs molt clars. Aquest és el nostre objectiu, que es mirin a dins, que busquin la seva pròpia essència i que siguin capaços de connectar amb el seu cos i això traslladar-ho en un llenguatge artístic, com en aquest cas és la dansa. Era com una masterclass que s'havia proposat com de 2 hores. La primera vegada que estem en contacte amb ells nosaltres, com a primer que formem part del Mapa de Vall. Llavors venen els docents, venen els artistes locals i era com, uah, els hi volem passar tot, volem que ho entenguin tot i això era impossible. Han jugat, han investigat, han creat, han passat per quasi tot. L'energia és molt bona, l'ambient és excel·lent i les docents, a nosaltres ens toca la proposta d'altres mirades, ens estan donant les eines i els recursos tècnics per poder construir un espectacle de dansa en alumnat que potser mai s'haguessin imaginat que pujarien dalt d'un escenari justament això, a ballar, a ficar el cos en moviment i a trobar-se d'una altra manera en els seus companys. Nosaltres a l'hora de fer aquest espectacle amb l'AVA hem tingut molt en compte que està destinat a joves, que per ells i per elles l'important és sentir-se d'alguna manera vinculats i motivats. Entra un projecte que els hi trenca els esquemes, que fa que tota la dinàmica de la classe canviï, que això m'agrada molt, de sobte el més tímid és el que diu sí, jo vull fer aquesta escena.